Vale, pues el projecte que es pot veure a la planta baixa porta com a títol "Es que ahora no puedo", i el que fa és recollir tota una experiència vital. Bàsicament jo vivia al País Basc, torno a Barcelona, i és una època doncs, que bueno, he de fer una exposició en una galeria i no tinc, diguéssim, l'ànim, no? Per treballar o per tirar endavant un projecte i tal. Vaig començar una rutina de nedar, no? Per altra banda, està tot el tema de la muntanya de Montjuïc, que jo havia estat treballant els anys anteriors amb aquesta muntanya, que pertany, diguéssim, al meu barri, era un dels espais d'esbarjo quan era un nen o més jove. I jo havia estat investigant durant molt de temps, abans del 2008, com la muntanya havia canviat i s'havia transformat al voltant d'esdeveniments de caire de lleure, no? De festivitats, de coses deportives, de coses de culturals, no? Vull dir, tota una història de diversos segles on hi han passat moltes, moltes coses. I amb aquesta rutina d'anar a nedar, doncs va haver un dia que arribo fins a certa distància i me n'adono que des de la profunditat es veu la muntanya un altre cop, no? O sigui, jo vull fugir de la muntanya i, no obstant això, la muntanya em torna a buscar, no?, d'alguna manera. I vaig tenir una relació més o menys diària amb aquesta muntanya que en realitat era, per a mi era com més evocadora, més poètica, no? No era tant una data o un, no? un algo, algo a recordar, no? No era informació, no? Era tota una part de la muntanya molt més humana, per dir-ho així, no? I llavors jo en aquesta rutina d'anar al fons i tornar i d'anar cada dia fent aquest exercici, aquest tipus de treball més com corporal i emocional, no? Jo el que feia era anava allà i li xerrava la muntanya, li cantava, li deia coses. Jo nedant estava mitja hora, no gaire més, però bueno, la preparació i tot el, diguéssim, tot el, aquesta litúrgia sí que em portava unes hores. Hi havia tot un treball, com deia, de cos, de notar, d'experimentar coses allà a l'aigua i tot un treball de veu que, ja us dic, jo abans havia fet molta performance, continuo fent performance i ara mateix és una mica el meu espai de treball, no? Treballo allà a l'aigua, treballo fora de l'aigua també, però bueno, he anat, no? I en aquell moment, bueno, bàsicament ho estava fent. No m'estava parant a pensar si això era arte o no era arte, no? El que passa és que tenia una exposició, tenia una data i havia de concloure aquell procés d'alguna manera. Va ser més una experiència que una exposició. Era explicar una mica tot aquest procés. Hi havia unes intervencions a l'espai, jo havia rascat el terra, que era l'aigua, era una mica la sensació que jo tenia quan estava a l'aigua, no? Que havia perdut el, no? Que no tenia, que havia de flotar, que no hi havia terra, que el terra no el tocava amb els peus, no? D'inestabilitat. I regalava a la gent amb una explicació, un text que donava i una petita performance que era individualitzada. I el que es veu a baix a l'exposició són materials que jo estava treballant en aquell moment. De fet, quan anava a l'aigua gravava amb el vídeo, però aquell vídeo no va ser mai editat fins 2 anys després. Feia fotos que al vespre cada nit jo penjava a Instagram. Al llarg d'aquells 2 anys, fins al gener-març del 2020, que no vaig aconseguir tenir com un resultat, no?, d'aquella experiència en la que pogués explicar tot allò que havia passat, no? Llavors a baix el que hi ha és com un calendari, que són aquestes fotos que jo tirava amb frases de lo que jo li deia a la muntanya. Hi ha aquestes, finalment, hi ha unes estampacions, que en tinc moltes més, que estan en grups de 7, com si fossin les setmanes.
I després hi ha una transcripció de lo que jo li deia a la muntanya, lo que li cantava, en uns din A4, així una mica més com un cal·ligrama, més un dibuix, escriptura, un treball més de composició gràfica, que són els dies, no? O sigui, i després també està el vídeo, que té una edició atzarosa, no hi ha una edició, diguéssim, voluntària, sinó que hi ha una edició per una tria de, pues, més o menys atzarosa del metratge.